avui, el Box en Ruta fa parada a Alacant, al poble de Benimeli, vila de poc més de 400 habitants, on el que reina és la tranquil·litat i el bon rotllo. I si no, miren com es reben. Es fa saber que el programa del Boix a mitjanit ha vingut a Benimeli a conèixer-nos i són dos xics molt templats i una xica molt guapa. Què els deia? És que així hi ha un ambient? Ambient, pues, lo més guai del món. Jo sóc el més vell del poble. Tinc 91 anys, 4 mesos i 3 dies. A veure, tu qui eres en el poble? Jo, la botiguera. He vist moltes coses. Sí? Que la primera volta que vam fer Canal 9, me'n recorde. Una volta vam anar a Canal 9, al programa de Montleón. Això sí que és veritat, vam anar del poble. Montleón? Jo no sé a vostès, però a mi ja m'han guanyat. Vostè és el Tí Pepe Segur. El Tí Pepe. Jo sóc Maria José. Molt de gust. Del Box en Ruta. Vostè és el pregoner per excel·lència de Benimeli. Benimeli, he sigut 12 anys i antes de jovenet també he sigut. Ara s'ha jubilat. Sí, sí. I ara què, qui és aquesta persona que fa el pregó? Ah, mira, ja està, Esther. A veure, home, estàs així. Vas començar a fer el pregó, però... Va ser que no donava la talla. No donava... No, a mi m'agrada. Sí, m'ha agradat fer-ho, el que passa és això, que la gent no s'enterava i entonces vam decidir fer-ho per escrit. I Pepe, a vostè què li pareix això? No seria millor que ella agafara trompeteta en mà? Claro, perquè no s'ha acabat la tradició. Doncs ahir els deixo dialogant perquè ara vaig a conèixer els alts càrrecs, així que me'n vaig al camp. I no, no, no estic boja. Simo? Simo Llull, eres tu? Eres el regidor d'Agricultura de Benimeli. Sí, sí. No ho puc creure, Maria José. Hola, jo treballo al camp i... I vamos, i quan tenim un ratet anem a l'Ajuntament a fer el que puguem del poble. I ara què estaves fent, Ximo? Bueno, doncs acabant ara sí, me'n vaig a l'Ajuntament ja. N'hi ha alguna cosa avui? Pues ha vingut Cornelis Hendrix, que preguntava per lo de l'àvia potable, si podia plegar-li... Perdona un moment que em clave en la conversa, que sé que no m'importa res, però Cornelis Hendrix, el nom i el cognom, molt valencià no pareix. No, és una estrangera, però ja fa uns quants anys que està així. Un moment, para el vídeo, para el vídeo. Ara que me'n recorde, jo així home l'he vist. Eres de Benimeli? Pues sí, aquí eres de Benimeli, Cornelis Hendrix. No m'ho puc creure, hem trobat fins al famós estranger. Trobes la cara de guiri? Poc a l'Àngela Merkel sí que pareixes. Sí? Ai, caram, dona, doncs això és molt. Però n'hi ha més. Escolta, i l'alcaldessa? M'agradaria conèixer-la. Doncs deu estar-hi al costat. No sé si estarà o no. Rosana Perelló, no? Si no m'equivoque, alcaldessa de Benimeli. Quins són els principals problemes ací a Benimeli? Bueno, baralles entre veïns n'hi ha, però sincerament ara actualment n'hi ha poques. Doncs potser n'hi ha alguna de qüestions puntuals de fites, de bancals, o jo què sé, entre veïns que potser li molesta algú que es deixa la basura, perquè així cada un es deixa la basura fora. I ara t'ha pillat que anaves a fer alguna coseta? Doncs jo tinc l'acostum d'anar a prendre cafè. I podem anar amb tu a veure com és? Sí, sí, podríem anar. La política al bar. Al bar, al cafenet, a hora de cafè. Encantats d'haver estat en el teu poble perquè ens sabeu tratar fenomenal. Moltes gràcies. Gràcies, Rosana. I que quan vulgueu ja podeu tornar. Ai, bona gent, veritat. Doncs sols queda... Es fa saber que això ho podran veure el dilluns per la nit. En el Box en Ruta, la millor secció de la televisió mundial. Molt bé. Molt bé.